Per navegar per l'aplicació als meus cursos, accediu a la pàgina web de l'Escola d'Administració Pública. Introduïu el vostre usuari i contrasenya. El vostre expedient acadèmic permet consultar la vostra activitat formativa organitzada per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya des de l'any 2005. Cada línia conté informació sobre un curs. Els primers camps donen informació sobre el codi del curs i la seva descripció o títol. Fent clic sobre el codi del curs o del títol, s'obre el programa del curs. El podeu imprimir o descarregar-vos-el en format PDF fent clic a l'opció Imprimeix del mateix programa. També trobeu un camp indicant les dades d'inici i final de l'acció formativa, així com el lloc de realització. Sota l'epígraf Estat, disposeu d'informació sobre la vostra sol·licitud d'inscripció. Hi ha diferents possibilitats. En petició significa que la vostra petició ha arribat correctament i que aproximadament 10 dies abans d'iniciar-se el curs rebreu informació sobre si heu estat admesos o no. Inscrit vol dir que la vostra sol·licitud ha arribat correctament i a més ha estat acceptada. Si no l'heu rebutjat, en breu rebreu un correu d'admissió al curs. En canvi, el concepte baixa indica que heu estat donats de baixa de l'acció formativa. Finalment, la paraula exclòs indica que heu estat exclosos del curs per no acomplir amb els requisits establerts a la convocatòria. La columna Tipus de certificat dona informació sobre el certificat associat a l'activitat formativa. Aquest certificat pot ser de dos tipus, d'assistència o d'aprofitament. Fent clic sobre el tipus de certificat, podeu imprimir-ne una còpia sempre que a la columna Certificat veieu indicat sí, especificant que en teniu dret. Si transcorregut un mes de la finalització de l'activitat, a la columna Certificat veieu un no, vol dir que per algun motiu no teniu dret a la certificació del curs. Fent clic a sobre, veureu el motiu de la no obtenció. A la columna Avaluar, en els casos en què veieu un llapis, podeu clicar a sobre per avaluar l'activitat formativa. Tanmateix, recordeu que és habitual rebre un correu específic per avaluar les accions formatives en finalitzar el curs. El darrer apartat és el de factura. Si heu fet pagament d'algun tipus de matrícula d'inscripció per a realitzar el curs, aquí us podreu descarregar la factura corresponent. Tornant al menú esquerre, l'opció Contrasenya us permet fer canvi de la vostra contrasenya i canvi de la vostra adreça de correu personal amb què us heu registrat a l'aplicació. Per a validar els canvis, només cal que feu clic al botó Acceptar corresponent. Recordeu que l'adreça de correu personal és la que es fa servir si demaneu recordatori de contrasenya. Per aquest motiu, us recomanem que l'adreça sigui la vostra personal i no la d'un correu corporatiu, donat que els corporatius normalment no admeten els correus automàtics. Finalment, el menú esquerre mostra dues opcions sota l'epígraf Ajuda. L'opció Nova connexió, cas que vulgueu iniciar la connexió de nou, i la de desconnexió, si voleu sortir de l'aplicació.